En l'episodi anterior, per continuar el seu viatge, l'Uliana i la Betty aconsegueixen un autocar, diguem-ne, de préstec, amb 42 nens dins. Però les criatures col·laboren i d'aquesta manera tots junts arriben a Sant Pere de Rodes, on trobaran una pista per continuar buscant l'estàleg. Control sense novetat. Acaba de passar amb l'autocar, però... De sobte, les mans blanques. L'Uliana, amb l'engany del nen ferit, aconsegueix escapolir-se'n. Però el seguiran amb l'autocar. Robert! Us empatxarem amb l'autocar. Puja! Episodi 3. Pentina d'Uliana. La policia, Robert. Tranquil, Joan, que aquells ja no s'escapen. Val, Miquel. La policia, Charles? Passa alguna cosa? Uns segrestadors molt perillosos. Imagini's, tot un autocar ple de criatures. No sé, ens vet. No sé on anirem a parar, Bé, adéu-siau, Uliana, et guanyaré. Uliana, va, que et toca a tu. Uliana, què fas? Que no és la nostra pista! No sé què em passa. Estic desconcentrat. Va, excuses. Té, em toca tirar un altre. Ei, Uli, a la nostra pista, si no et sap greu. Volem jugar? Volem jugar? Volem jugar! Sí, què passa? Volem jugar. Molt bé. S'hauran de posar les sabates, però. Quins números? 42. 38. Els guants. Si volen, me'ls poden deixar aquí. Jugarem amb guants. Sempre juguem amb guants, senyor. La 3 de la 1. Uliana, que no tires? Ara toca a tu. Què volia dir l'oràpricot, Aquí hi ha una villa dibuixada.
I l'únic lloc on hi ha bitlles és a les boleres. Sí, però aquesta no fa 25 anys que està feta. Sí, però totes les més velles ja hi hem anat. Però què fem? Què busquem? On ho hem de buscar? No ho sé. Però aquest parent meu estava ben boig. Don't forget it. Escolta, tu parles molt bé el català. Clar, sóc catalana. Ah, sí, ja m'ho vas dir, la teva mare és d'aquí. Escolti'm, me'n sembla que aquesta pista és la meva, eh? La tercera... Allí hi ha d'haver algun missatge. 1, 2, 3... Oliana, on vas ara? Mira, tal! Deu estar seguint alguna pista. Ara és la nostra. Agafa una bola, Robert. Oliana! Falla, Robert! Què passa? Una altra bola, Robert! No, Robert! Jo ho he campió, el meu barri! Tu no eres res, Robert! Ai, tu, Robert! Escapa! Tira, no! Deixa'm la bola, Robert! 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 Mira, jo! Robert! És meva la bola, Robert! No, és meva! És meva, Robert! Aquesta bola és meva! És meva, Robert! Dóna'm aquesta bola, Robert! És meva, Robert! És meva! Bola, Robert! Tira, Robert! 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 Per favor, Robert! Ai, el tenim de pressa! Mira la bola, Robert! Oh, tira! Més boles! Dóna'm més boles! Robert! Un coses de boles! Robert, tres boles, Robert! Robert, Robert! Robert! I jo també, Robert! Tira, Robert! Aixeca't! Robert! Robert, què passa? Escapa! No, ràpid, amb les boles! Betty, molt bé! Va! Robert! Que se'n va l'Oliana! Aixeca't, Robert, per favor! Les boles, que no veu el que passa. Miri, miri! Robert! Les boles! No se les poden endur! Les boles i les sabates. Molta pressa, senyor. No s'engega, Betty. Ara bé, espera, vaig a veure si ve així. Engega't! Betty, empeny! Va! Són cap allí! Ràpid, agafem el cotxe! Les boles no se les poden endur. Robert! Robert!
treure les boles, Robert. No puc obrir el cotxe, Robert. Ja t'ajudo. Aquí són aquí. Robert, treu-me les claus. Són aquí a la butxaca. Serà difícil. Robert! Robert! Escolti'm, tregui-se'n els guants i em quedaré jo les boles. No ens els podem treure, els guants. Em sembla que no ens han seguit. La perruqueria. Uli, m'acompanyes a la perruqueria? Què has d'anar a patinar-te a llacet? És... Dona, volia dir que no et cal, o sigui, ets molt guapa. Va, m'acompanyes o què? La perruqueria està allà. Molt bé. Espera't un moment. Pensava que ja no venies. No, sí, però estàvem a la bolera i tot jugant. Doncs vinga, passeu. Sí, jo us espero aquí. Jo no faig res, ja m'ha fet el que porta. Ja m'agrada. Em sembla que t'hauré de triar els 3 dits. Què et dius ara? Només has que ja dit les Això boles. només s'arregla amb aigua calenta. No! Tiri-la. Provem. Liana! Liana! Ei, ei, les mans blanques estan allí, vine. Vine. I què fem ara? Hi ha alguna porta per darrere? No. Calla. Tinc una idea. Tens alguna roba una mica estranya per aquí? Sí, tinc una roba d'una desfilada que vam fer i que la tenen que vindre a recollir. Molt bé, doncs porta-la de seguida. Tinc una gran idea. Quina gran idea. Han de ser aquí, Charles. La moto encara s'ha aparcat a darrere. Són ells? No són ells, Robert. Que no t'hi veus? Traffic line, your future dream is a shopping scheme, 'cause I wanna be an arcade in the city.
Ha passat? Ei, passa d'aquí, passa, home. Bé, escolta, ens anem a casa a treure d'aquesta perruca, aquest raspall verd, i després continuem buscant l'enigma. Em portes a casa la mare, primer? Sí, va, d'acord. Que és estrany, Charles. Triguen molt a sortir. Hauríem d'anar a veure si encara són dins. No cal córrer, Robert. Ja sortiran. M'ho he passat pipa. I jo també. Sort que no ens han reconegut, si no, no hauríem passat tan bé. A tu així no et coneixeria ni la portera. Qui? La senyora Maria? Si em coneix de tota la vida. Bon dia, senyora Maria. Ui, on va vostè? Com on vaig? A casa? A quina casa? A casa meva, ja li dic, a l'Oliana. El senyor Molls no hi és. Oh, esclar que no hi és, si sóc jo. Vostè diu... Ah, sí? Vostè no el coneix, el senyor Molls. El senyor Molls mai no es vestiria... així. Però, escolti, li faig aquesta fila. Miri, jove, no veu que tinc molta feina? Ja li dic que el senyor Molls no hi és. Em sembla que no cal que li ho repeteixi, així que... Però, escolti... Passi-ho bé. Escolti. Jove? Que és el senyor Molls? Oi, quan li expliqui es farà un tip de riure. Com t'has de veure, Oliana, sense poder entrar a casa teva pel teu cap verd. I així vols trobar l'estàleg? La setmana que ve l'episodi 4. Bitlles i ampolles.